Efectivament, el, una de les tasques que hem de fer és un pla de xoc, si li voleu dir d'aquesta manera, de primer d'avaluar i després de revertir els efectes del 155. El 155 no només ha tingut conseqüències polítiques, no només ha tingut conseqüències personals de la gent que ha hagut de marxar o la gent que com a conseqüència d'aquesta aquest, aplicació, de fet ha acabat a la presó o a l'exili, sinó que ha tingut també un degoteig d'efectes és la combinació del 155 i la, i, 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 la intervenció de les finances, de bloqueig de programes, de no pagaments, d'endarreriment de pagaments, des d'entitats fins a programes que no s'han pogut, que no pogut emprendre. La decisió del govern i entre el proper govern i el següent i ja es posarà en marxa la creació d'un comissionat. El comissionat és una figura que ens permet que sigui transversal, que ens, que, que ens permet actuar en tots els departaments per tal de fer una anàlisi de realment quin ha sigut l'impacte des de l'administració, però que també tingui una via d'entrada des de la ciutadania, des de les entitats, una, un referent de que s'hi puguin adreçar per dir, escolti'm, a mi el que m'ha passat és eh, jo tenia aquestes subvencions o jo tenia aquest programa i no s'ha pogut dur a terme, això m'ha provocat aquestes... Uh, aquesta manca de donar servei en els ciutadans o de fer aquesta activitat. I